futur del Barça. Segur, segur, segur que sí. Comença a rodar l'esfèrica. Primer atac del Barça. Primera pilota que davant la pressió de Miguel Vega. Miguel Vega que juga amb Ansu. Ansu del tall. Un central amb totes les de la llei. Eric García, que bé. Anssumane Fati. I busca la combinació amb Ansu. Ansu cap a Adri Altimira. Adri Altimira cap a Ansu. Ansu que es queda sense espai. La primera... Ho intenta Anssumane Fati, demanava falta, però té molt més físic que Adrià Bernabé. Que bé, Ansu Fati, cap a Adrià Bernabé. Adrià Bernabé que fa la passada en profunditat. El rebuig afavoreix Ansu Fati. Arriba Ansu dins l'àrea, continua Ansu fora. La rematada d'Anssumane Fati en una jugada brillant del Barça, que està fregant el gol. Que bé ho ha fet Ansu en combinació amb Adrià Bernabé. Quina gran jugada. I ha estat a punt d'arribar el primer gol del partit. Ara hi ha la primera falta. El dia que torna a jugar Anssumane Fati. Aquí el tenim, aquest jugador que per problemes burocràtics ha passat bastants mesos sense jugar, amb una baixa importantíssima. Juga Adrià Bernabé. La pilota Vega, continua Vega. El retall en sec de Vega. Bon futbolista aquest. La deixa cap a Anssumane Fati. Encara Ansu. Ansu tocant els magnífics futbolistes. Extrem dret, Adrià Altimira. Mig centre, Sergi Altimira. Aquest és Ansu. Atenció, Ansu. Entre línies, Ansu. Ansu que retalla. Xuta Ansu fora! Quina ocasió per Anssumane Fati, que ja veia molt a prop la possibilitat de marcar el segon gol del partit. Retalla Ansu. Se'n va Anssumane. Continua Anssumane Fati, el jugador de Guinea-Bissau. Córner. Ansu i Eric García. Pilota al punt de penal. Pot arribar-hi Ansu. El cop de cap, la pilota al pal. Gol, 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 gol. Eric García de nou. El central del Barça que ja suma dos gols. Amb el mateix protagonista, Eric García. El primer gol ha estat amb un gran cop de cap. Aquest segon, amb l'Infantil del Barça, jugant molt bé al futbol. L'equip de Denis Silva. Aquest és Ansu. Continua Ansu. Avança Ansu. Aquest és Anssumane, qui busca el xut amb l'esquerra. Se'n va desviat. Que han entrat en el lloc d'Ivan Bravo, d'Adri Bernabé i de Nils Mortimer. Qui bona la pressió d'Ansu, a punt de recuperar la pilota. Surt el tall Eric García, la deixa cap a Ansu, mitja volta d'Ansu, intenta arribar-hi. Recupera la pilota Ansu, mitja volta d'Ansu, encara Ansu, falta. Falta clara de Gerard Beneit sobre Anssumane Fati. Aquí està Ansu. Avui tornant a jugar Anssumane Fati, encara no ha marcat, tot i que ha afavorit molt. A la dreta està Arnau Vilamitjana, Arnau Vilamitjana que arriba, fa la centrada, Ansu Fati que remata fora! Que bé que han tocat i que a prop, que a prop, que a prop ha estat el gol d'Anssumane Fati, que ha rematat de cap, però ja l'any passat sent a la B, jugava a l'Infantil B, aquest any sent Infantil de primer. Tècnic d'aquest Infantil del Barça, juga Ansu, intenta marxar del Barça entrenant-se en el camp del costat. Vol recuperar la pilota Ansu, la toca Adrià Bernabé. Aquest és Ansu, mitja volta d'Ansu, encara Ansu, buscava la passada. La pilota en joc Àlex Otero, el refús d'Arnau Vilamitjana, se l'endú Adrià Bernabé. Aquest és Ansu, bon retall d'Ansu, continua Ansu, avança Ansu, encara Ansu, la demana Conrad a l'esquerra. Ansu amb Conrad. El nord-americà la deixa cap al de Guinea-Bissau. Anssumane Fati dins l'àrea. Continua Ansu. Penal. No, l'àrbitre diu que no. L'àrbitre diu que no. Ansu que ha caigut. Semblava que hi havia contacte. Doncs és una jugada dubtosa, dubtosa, eh? Aquesta jugada en la que ha caigut Ansu dins l'àrea. Cap a Conrad. Adrià Bernabé. El seu representant és... Tindrà l'oportunitat de marcar a pilota aturada des del punt de penal. Veurem. Atenció. El xut d'Ansu, minut 11 de la segona meitat. Aturat el porter. La pilota refusada. Ansu, gol! Gol, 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 gol! Anssumane Fati! I ho va celebrar, crec que amb la seva família, amb els seus pares.
Ha patit moltíssim aquest noi. Tenia la mala sort de fallar el penal, però un rebot li ha caigut i ha pogut anotar el 3-1. Ha tingut un pèl de fortuna Anssumane Fati per anotar el 3-1. 3. No hi ha sol, però el públic s'ho està passant bé amb aquest partit. Esperem que també la gent que ens està veient a Barça TV. Aquest és Ansu, continua Ansu. La passada d'Ansu cap a Conrad. Conrad de la Fuente dins l'àrea. Un altre dribbling de Conrad. Encara Conrad, xuta Conrad, atura el porter. I entra en el seu lloc David Troya. Els dos canvis...